el missatge sobretot és la presentació dels nostres candidats i candidates a Corts Valencianes, a les eleccions europees, però també que ja tenim un candidat per a la ciutat de Castelló i sobretot posar en valor que Compromís és l'únic partit en tota Espanya que tria les seues candidatures. Hi ha una diferència entre elegir i decidir. En el nostre cas, la gent, quan vaig a votar el dia de les eleccions, podrà elegir entre les paperetes dels diferents partits, però en el cas de Compromís, a més, hauran decidit des del primer fins a l'últim quina és la composició d'eixa papereta. Això és tecnologia política punta, això és democràcia avançada i això no n'hi ha cap partit en Espanya que s'atrevisca a fer-ho. Però totes les enquestes jo valoro molt positivament que el que fan, sobretot en la part qualitativa, és valorar molt bé el treball que el govern valencià ha fet en estos 4 anys al front de la Generalitat. I totes aquestes qüestions fan que al final la gent veja que haver llevat la corrupció de la Generalitat i de les institucions on el Partit Popular havia instal·lat la corrupció i fer una política que veritablement és útil per a la gent i fa més feliç a la gent, pues això és el que cal, no? Tindre la llei el que diu és que les eleccions se convoquen per a 4 anys. I té que haver una raó política, ja sigui inestabilitat, ja sigui que uno no pot aprovar les lleis en el Parlament, ja sigui que no pot aprovar els pressupostos, com li ha passat a Pedro Sánchez. Té que haver una raó política, sobretot, de falta de suport en el Parlament per a avançar aquestes eleccions. En aquest cas, no concorre cap d'aquestes raons. És a dir, tenim el govern més estable de tota la història de l'autogovern valencià. No hi ha hagut ningú govern. I han sigut tots monocolors, però no hi ha hagut cap govern que hagi sigut tan estable com este. Tenim suport parlamentari, hem aprovat 4 pressupostos en estos anys en temps i forma, totes les lleis que hem portat al Parlament s'han aprovat i per tant no hi ha cap raó política per avançar les eleccions.